Us presento l'Àlex, un professional modern, sempre atrafegat, sempre intentant prendre les decisions correctes en matèria de salut. L'Àlex llegia etiquetes, comprava productes ecològics i optava per opcions baixes en greix, omplint meticulosament el rebost amb el que semblava una fortalesa de benestar. No obstant això, malgrat tot l'esforç, una veritat inquietant persistia. L'Àlex se sentia constantment cansat, amb veire mental i lluitava amb un augment de pes persistent. Era una paradoxa desconcertant, fer-ho tot bé però sentir-se completament malament. La nevera de l'Àlex estava plena de menjars saludables envasats, el rebost ple de cereals enriquits, barres de proteïnes que presumien d'ingredients naturals i aperitius sense gluten. Cada article estava curosament seleccionat, sovint amb un cost elevat, prometent vitalitat i salut. Però les promeses continuaven sent buides. Les baixades d'energia eren freqüents, el son no era reparador i aquella salut vibrant de la qual tothom parlava semblava estar sempre fora de l'abast. L'Àlex estava frustrat, convençut que el problema rau en la manca de força de voluntat o potser alguna predisposició genètica desconeguda. Una tarda, mentre navegava sense rumb, l'Àlex va topar amb una entrevista a una nutricionista. No es tractava de comptar calories o de dietes específiques, sinó d'una cosa molt més fonamental. La nutricionista no només parlava de menjar escombraries, sinó del grau de processament que pateix el menjar. No es tractava de si un aliment tenia alguns ingredients bons, sinó de fins a quin punt s'havia alterat del seu estat original i natural. Aquest va ser el primer canvi subtil en la perspectiva de l'Àlex, una petita esquerda en la fortalesa de la salut envasada. Intrigat, l'Àlex va començar una investigació profunda, estudiant la ciència dels aliments, les llistes d'ingredients i el veritable significat de processat. El que va sorgir va ser una revelació sorprenent, un gir intel·ligent que va redefinir tot el que l'Àlex pensava sobre la salut. El truc no era només evitar el menjar escombraries obvi, era entendre que molts productes envasats saludables, fins i tot els ecològics, baixos en greixos sense gluten, continuaven sent altament processats. Estaven dissenyats amb sucres ocults, olis de llavors poc saludables, sabors artificials i conservants, tot intel·ligentment dissimulat o comercialitzat. L'Àlex es va adonar que la falsa aurèola de salut que molts aliments envasats mostraven era una il·lusió, una tàctica de màrqueting sofisticada. El cos no estava fallant, simplement lluitava per reconèixer i utilitzar aquestes substàncies modificades industrialment com a veritable nutrició. El veritable repte no era trobar l'aliment envasat correcte, era adonar-se que el propi envàs sovint significava el problema. La idea brillant no era una nova tendència de dieta, sinó un retorn a la saviesa antiga, l'aliment en la seva forma més simple i natural. L'Àlex va decidir embarcar-se en un experiment radical. Durant un mes, tots els aliments envasats van quedar fora. Ni etiquetes per llegir, ni ingredients per examinar. La nova llista de la compra era senzilla: fruita fresca, verdures vibrants, proteïnes magres, cereals integrals com la civada i l'arròs integral, fruits secs i llavors. La primera setmana va ser difícil, trencant vells hàbits de comoditat. Però a la segona setmana va començar a passar alguna cosa profunda. La veira mental es va dissipar, substituïda per una claredat que l'Àlex no havia sentit en anys. Els nivells d'energia es van disparar, no amb nerviosisme, sinó amb una vitalitat constant i duradora. El son va esdevenir més profund i reparador. La balança va començar a moure's lentament, però, el que és més important, el reflex de l'Àlex va revelar una persona radiant de salut genuïna. El triomf no va ser només físic, va ser intel·lectual, una victòria de la comprensió sobre el màrqueting. L'Àlex es va adonar que el veritable secret de la salut no es trobava en dietes complexes, suplements cars o productes envasats intel·ligentment dissenyats. Es trobava en la senzillesa inalterable de la pròpia natura. La lliçó era cristal·lina: els nostres cossos són obres mestres de la natura, dissenyats per prosperar amb combustible natural. El truc de salut definitiu no és una estratègia ni una fórmula complexa, és l'elecció intel·ligent de nodrir-nos amb aliments el més propers possible a la seva forma original. Aquest viatge va ensenyar a l'Àlex que el veritable benestar no es tracta del que un paquet diu que és, sinó del que l'aliment realment és, natura pura i no adulterada. És un recordatori potent que el nostre millor aliat en la salut és sovint la veritat més simple, amagada a plena vista.